va tenir molt clar que aquests premis, en certa manera, en devia parlar amb el senyor Manel Gifre. Sí, en els seus llavors el que vaig fer jo és madurar aquesta idea i a primers de febrer jo tinc també una agenda allí i jo tinc agendes de tota la meva vida professional, no? Sembla enginyer, Que sí? Jo començo a madurar aquest tema i a primers de febrer, i ara he comprovat aquí, exactament el dia 7 de febrer del 2005, que he dut amb el senyor Manel Gifre a Comèxim, a Villallots, que hi havia la seva filla Imma, i li dic, tinc una idea al cap, que ara tinc aquella primera interacció que vam fer, que vam tenir tots dos, com em va contratar, tinc una idea en cap de crear els premis de la transmissió del coneixement. I allò va dir, per el que calgui, compta sempre amb nosaltres. Molt ràpidament entrava en disquisició sobre el món, allò que ell veia, allò que ell pensava, els seus projectes, però també la seva visió de la ciutat, la seva visió del país i la seva visió del món de l'empresa. I en el fons, després entrant més en el detall del que ha estat la trajectòria de la vostra empresa des dels orígens d'any 1954, és evident que hi ha en el teu pare una capacitat d'emprenedoria, d'innovació i d'internacionalització. He de dir que va néixer un moment per nosaltres una mica dolorós, perquè el meu pare va agafar una malaltia al març del 2005 i just quan varen començar aquestes converses és quan el meu pare ja tenia forces molèsties, ja es veia venir que la cosa podia no anar gaire bé i bueno, potser això també va fer que s'hi projectés més, no? Com s'agafa des del punt de vista de l'empresa uns premis a la transmissió del coneixement a les comarques gironines i que l'empresa hi té un paper determinant? Abans en Narcís ens ho ha explicat, és a dir, ell diguem-ne és enginyer, però també és empresari, les empreses han tingut un paper cabdal. Per nosaltres aquests premis és una molt bona manera de tindre present aquest llegat en forma d'uns valors que el meu pare va estar transmetent i que tenia en el seu projecte empresarial i que és el que d'alguna manera reconeixem cada any amb aquests reconeixements. No? Jo diria que sempre han sigut uns premis singulars, perquè no n'hi havia, no? D'aquest tipus. I la primera edició va ser la presentació que es va fer juntament amb la Festa de la Professió de l'Enginyers el 2005 i es va fer a l'Hotel Fornells Park i allà va ser emotiva el fet perquè feia 3 setmanes que havia mort el senyor Manel Gifre, per tant que no va poder veure el naixement, la presentació, però bé, i a partir se li va fer un homenatge pòstum i s'hi veiés el que li vam entregar, es va entregar el primer guardó de la transmissió del coneixement. No? Quin és el llegat que et deixen uns premis com aquests? Què representen per tu, diguem-ne, com a persona, com a net i com a director general? Molt bé. Bé, doncs, en primer lloc, crec que representen una herència, no?, que és l'herència de Manel Gifre i Boada, del meu avi, que és una herència viva, amb uns valors que ja ell defensava i fomentava fa més de 20 anys, no? I fa 30 i segurament fa 40, que avui en dia són plenament vigents, no? Com és els valors de la innovació, els valors de la tecnologia, els valors de la transferència del coneixement, una guia, un far de com fer les coses també d'ara cap a futur, perquè aquests valors, com comentava, són plenament vigents i la veritat per mi és una cosa que m'impressiona, la visió que tenia ja en aquella època i lo rellevant que és per al dia a dia i per als reptes que afrontem avui d'endavant.
Jo crec que els premis ajuden a trencar o trenquen un estereotip que està molt arrelat en la societat i que els premis desmenteixen, que és que molta gent diu, des de dins i des de fora, ui, la universitat està massa allunyada de la societat, no està prou vinculada amb el món de l'empresa, no està prou vinculada amb la ciutat, i els discursos són els contraris, és a dir, la universitat només té sentit si es projecta en la societat, en tots els àmbits, i el món de l'empresa ha de veure del coneixement que neix de la universitat i l'ha de rebre donant-li un camp per córrer. Molt bé, els premis fan això. És aquí, en els premis, on cada any, i totes les vegades que jo hi he anat moltes vegades, es veu clarament com es respira aquesta fusió entre el món de l'empresa i el món de la universitat. Fem uns premis que signifiquin reconèixer i projectar la capacitat de rebre coneixement i transmetre coneixement. Aquests premis ho estan demostrant també, perquè de ser uns premis en un àmbit, doncs, jo diria, bàsicament local, segurament també gràcies a la bona gestió que s'ha fet de buscar uns guardonats de relleu i que ho acceptessin, que això d'alguna manera també és, pel concepte dels premis que s'estan donant, doncs estan agafant un àmbit que ja jo diria inclús és més que l'àmbit gironí, està a nivell d'àmbit nacional de Catalunya, inclús algo més ampli, no? Jo crec que podem aspirar i ambicionar a un àmbit, ja deia, inclús més gran, no? I en aquest sentit, doncs, la col·laboració ara també de la Fundació Catalana per la Recerca i la Innovació, doncs ens està donant aquesta empenta i està també ajudant a que això pugui ser així. Però fixa't, quan arriben els 15 anys, que és una fita per celebrar, Sí, any 2020 en ple Covid, Covid, per tant que no podíem fer res. És que, a més, com que ho fèiem al juny, pràcticament era que s'acabaven de treure algunes restriccions, però res, és a dir, no es podia fer. I per tant que no es va saber. Ara, esclar, aquelles èpoques el que sí que vam aprendre era fer servir totes les eines aquestes telemàtiques i tal, i el que es va fer va ser gravar les intervencions de tots, dels nois que havien tret o que havien guanyat els premis del patronat i els guardonats, i l'altre any, el 2021, es va fer, que aquí es va poder fer presencialment seguint els protocols, no? Però ja hi van fer les dos d'això, aquell any es va allargar una mica.
Una de les coses interessants de fer al llarg de tots aquests anys és fer una mica, és mirar els premis amb mirada de gènere, no? Jo dic, sempre m'agrada posar-me les ulleres liles i més amb les enginyeries, no? Les professions, ens diem que hi ha una manca de vocacions molt important. Des del col·legi sempre hem fet mans i mànigues per adreçar-nos als col·lectius de les escoles, als instituts, per donar aquesta captació de talent femení, no? I, per exemple, doncs, quan es fan les xerrades aquestes, doncs, el qui va és una de les enginyeres que tenim. Tenim un passat dels premis, que són aquests 20 anys, i el futur. Són necessaris premis com aquests? Jo crec que sí, i de fet crec que cada vegada doncs, van agafant més rellevància i crec que aniran guanyant més importància, perquè tots plegats veiem en el dia a dia com ens estan afectant les noves tecnologies, la importància de que aquestes tecnologies doncs, tinguin una vessant pràctica seguint també tota una sèrie de criteris d'ètica, de sostenibilitat, etc. I crec que aquests premis representen perfectament doncs, aquests valors. Aquests premis neixen, diguem-ne, per premiar, entre altres coses, la transmissió del coneixement, que és un concepte relativament nou. Abans el coneixement es quedava, era un valor que, diguem-ne, que l'empresa semblava que se'l quedava. Molta gent, entre ells el teu avi, doncs, va trencar això i va fer una aposta molt clara per la transmissió d'aquest coneixement. Segueix sent important que hi hagi aquesta corretja de transmissió, que aquest coneixement flueixi i segueixi, i per tant que tingui futur. És absolutament clau i jo crec que en depèn doncs, bona part de la competitivitat de les empreses. No? Algo que potser en el seu moment devia sonar molt innovador o molt modern, no? O una necessitat futura, avui en dia és una qüestió essencial per la supervivència de les empreses, doncs, a gestionar correctament aquesta transmissió del coneixement. I és el que t'acaba donant també aquell plus, no? Aquella avantatge competitiva respecte als competidors allà on tu doncs, estàs participant. Ara que ja han passat uns quants anys, pensa que han aportat, és a dir, que han complert aquelles expectatives que tenia, com vos feia el senyor Manel Gifre, els varen pensar, és a dir, que han servit per alguna cosa, permeti'm la utilització de la paraula servir. Jo crec que ho han superat. Jo crec que ho han superat perquè era inimaginable que ara celebrem el 20è aniversari dels premis. Va néixer com una voluntat de dir, home, sí, tirant tot això, però a mesura que anàvem avançant amb els premis i a mesura que anàvem incorporant i premiant persones d'un nivell intel·lectual i de millor coneixement important, jo crec que les expectatives s'han superat